El record d'Enrique Rubio va ser present dissabte en la ment dels més de 60 jugadors i més de 300 persones que es van donar cita al poliesportiu del Prat Gran d'Escaldes en Gordany. Els assistents van signar samarretes que posteriorment es van entregar a la família. El plat fort de l'homenatge era el triangular entre els antics jugadors de l'Arinsal per la Massana, la selecció de veterans de futbol sala i un equip format per amics d'Enrique Rubio. Entre les cares més conegudes, els exporters Nacho o Luis Marimón, com també els jugadors Juanjo Silva i Eugenio, entre molts altres. Tots amb un únic objectiu, recordar la figura d'Enrique Rubio. Era una persona que havia fet molt pel futbol andorrà i pel futbol sala i bueno, jo crec que aquest homenatge se'l mereixia i crec que bueno, ja heu vist la gent que ha assistit a aquest homenatge i crec que hi havia molta gent que se l'estimava i crec que el recordarem per molts anys. Si està veient des d'algun lloc, jo crec que té d'estar content, no? Molt content, perquè és el que voldria. La veritat que és un dia de moltes emocions, que hi ha molts retrobaments, tanta gent de fora que han vingut com els mateixos d'aquí. I llavors pues, bueno, és molt bonic que al voltant de la figura del que va ser l'Enric Rubio pues, ens haguem pogut ajuntar tota aquesta gent i déu-n'hi-do la gentada que ha vingut i que estem aquí pues, per ell. Molt agraït sobretot per tothom que ha intentat venir de fora, la gent que ho ha muntat i bueno, molt emotiu i bueno, simplement bueno, és, la paraula seria molt agraït amb tothom i bueno, hem vist gent que bueno, és una pena que això serveixi per reunir gent de jugadors de fa 20 anys, però jo crec que bueno, s'ha viscut una tarda molt emotiva i molt bonica per tots. El fi de festa va ser la projecció de dos vídeos, un per part dels amics de l'atletisme, club del qual en va ser fundador, i l'altre de la Federació Andorrana de Futbol. L'homenatge del cap de setmana s'ha completat amb els actes dels clubs dels que també en va formar part, Futbol Club Santa Coloma, Unió Esportiva Santa Coloma i Futbol Club Andorra.